Carles Verdaguer i Molins, alcalde de Massarrotxos. Vicent Castelló Roca, nascut en Massarrotxos, batejat en Massarrotxos. El meu ofici era llaurador. Pepita Ibáñez Herrera, filla de Massarrotxos, un poble molt proper a València. Massarrotxos passa a ser de la ciutat de València en 1898. Diguem que a meitat del segle XIX, quan s'enderroquen les muralles de la ciutat de València, comença una expansió de la mateixa ciutat. Per una banda, n'hi ha pobles que la ciutat de València vol absorbir per a fer aquesta expansió. Per una altra banda, n'hi ha pobles que estan més allunyats, però que comencen a tenir una crisi econòmica, de gestió. Entre aquests pobles estava Massarrotxos, i en 1898 l'alcalde d'aquell moment, que es deia Pasqual, va decidir que Massarrotxos s'adherira a les avantatges que ells pensaven en aquell moment de la ciutat de València, o d'estar gestionats per ells. Actualment som el poble més gran dels pobles del nord de la ciutat i tenim entre 2.300 i 2.400 habitants. No n'hi ha en tota la província un campanar com este, no n'hi ha. Com n'hi havia tanta gent que es dedicava a la pedra, és un dels pocs que n'hi han construït íntegrament de pedra, a més, pedra de les nostres... De la nostra cantera. I 9 metres de fonaments. Massarrotxos ha sigut un poblet que ha tingut, rodant a ell, molt de taronxar. Podríem dir que Massarrotxos té més part de secà, de terra de secà, que terra d'horta. Té un contrast respecte als altres pobles que pertanyen a València així en l'Horta Nord, com pot ser Carpessa o Benifarats, Poblenou, Borbotó. Per què? Perquè aquesta terra de secà dona un altre tipus de cultiu i durant molts anys ha estat explotada per diferents, el que es coneix com masies. Les alqueries faria referència a les cases de l'horta i les masies és el que fa referència a les terres de secà. Estava el mas de Castellano, el mas de Cuestas, que té se'n fa de casa i perdudes, estava el Tonyinier, estava el mas del Capità, estava el mas de Didaura, i s'ha perdut tot ja. I l'horta, la poca horta que hi ha, les màquines ho solventen tot. Esperem que les noves lleis de l'horta puguem fer que es torni a rendibilitzar el llaurar la terra, però jo penso que els pobles continuaran sent pobles i espero que continuen sent pobles, que continuen tenint aquesta entitat pròpia i que tinguin l'orgull de dir que són de Massarrotxos. És un poble molt acollidor i se coneguem tots, quasi tots som família. És molt bonic viure en este poble i estem al costat de València.